mi me diuen Alejandro Andreu Arnau, tinc 34 anys, soc natural de Torrent i bueno, la meva professió és comercial i orfebreria. A mi em diuen Yolanda Muñoz Fajardo, visc ara a Montserrat, però vaig néixer a Torrent. La meva professió és treballar en un laboratori analitzant mel. Quan es va fundar la meva fila? Se va fundar en el 2004 i bueno, fue a raïs d'un grup d'amics que es van juntar, varen veure que ens agradava molt la festa de moros i cristians i entonces a partir d'ahí, pues, bueno, fa 12 anys varen fundar la nostra fila. La fila Almogàver es va fundar en l'any 2001 i va ser diversos grups d'amics que també els agradava la festa dels moros, ¿vale? I van decidir juntar-se i fundar-la. Bueno, jo forme part de la meva fila des que es va fundar, des del 2004, fa 12 anys. Jo forme part de la meva fila des que va fundar en 2001. L'acte que més m'agrada bueno, és la gran entrada, que és la nit del dia 29 de juliol. Però també és cert que bueno, ha passat ara un acte que també m'agrada prou, que ha sigut la presentació dels càrrecs. A mi, jo coincidís també amb Alejandro, a mi l'acte que més m'agrada és l'entrada del dia 29 de la nit, ¿vale? Però també tinc que dir que un dels actes que m'agrada molt és el de la trabucada. La trabucada m'agrada molt. La veritat és que jo he dedicat prou de temps i bueno, evidentment enguany per supost s'han dut gran part del temps. Enguany hem dedicat prou de temps a la fila per el tema de l'alferesia. La veritat és que alguna activitat tenim durant l'any. Bueno, a nivell de federació, doncs això, tenim actes com el mig any, Sant Joan, Cap d'Any, també. Vamos. També hem anat a actes públics, a sopar per a replegar diners per Càritas, ajudar també, ajudar contra el càncer, recaudar diners, i aniran fent prou d'actes. Jo el que destaque de la festa de moros i cristians de Torrent, sobretot és la xermanor, que es viu al carrer. Jo també. A mi m'encanta que és una festa de carrer, ¿vale? Que s'obri a tot el món i tot el món pot participar d'ella. El vestuari, bueno, vaig a deixar-ho que arribi el moment i ja se veurà. Bueno, els nostres trajes no van haver molts de canvis, però serem com sempre, guerreros. Del boato, no vos puc avançar gran cosa. L'únic que vos puc dir és que el boato gira en torno el de la meva fila, gira en torno al Cid, al personatge del Cid, ja que el títol de la nostra fila és Cavallers i Dames del Cid. Entonces, bueno, girarà en torno a ell. El nostre boato tampoc podem dir res, però serà senzill i bonico. La relació que tenim en el bando moro, se pot dir que tenim una molt bona relació i bueno, jo crec que les filades, la veritat és que entre les filades han quallat prou bé i han tingut bona amistat entre ells. Pues molt bona relació. S'han conegut molt més de lo que ja se coneixien i s'ho ha passat pipa. Això sobretot. Sí. Què diríem a la gent que no coneix la festa de moros i cristians? Bueno, jo des d'ací es convidem a que vinguin a conèixer-la perquè segur que es van a sorprendre molt. Jo també vos convido a tots que vingueu perquè segur que tornareu tots els anys.